Nens i nenes, com esteu? Com porteu això del confinament? Bé? Sí? Espero que sí. He estat observant, espiant una miqueta les xarxes socials dels vostres pares i mares i he estat investigant i he vist que esteu fent unes manualitats xulíssimes, Molt bé. I uns colors i unes cançons que esteu fent, molt bé, us felicito, Així m'agrada. I jo estava pensant i dic, calla cuca, per què no fas un curs de clown? Què us sembla? Amb exercicis per explicar, perquè us podeu practicar a casa amb la vostra família. Xulo, no? Sí? Doncs vinga, preparats i preparades? Som-hi! Primera activitat d'aquest curs de clown virtual. Sí? Es tracta d'un joc, un exercici, el que jo titulo Multiplica't per 3. I diràs, Cuca, per què m'he de multiplicar per 3? Ara ho veràs. Perquè has de pensar en una característica teva, del teu caràcter, no? Per exemple, jo sóc molt alegre, jo sóc molt divertit o divertida, jo sóc molt competitiu i competitiva, jo sóc molt gandula i gandula, Podria ser, no ho sé, com sou? Investigueu, penseu, a veure, jo sóc molt així, molt aixà... Doncs llavors, agafa aquesta característica, sí, i l'has de multiplicar per 3, sí? Per exemple, jo soc molt alegre, molt alegre, sí, vale? Per exemple, O podria ser que siguis... gandula, molt gandula, sí... Gandula, O podria ser, veure, que fóssiu molt estrictes, sí. I llavors heu de parlar i bellugar-vos com si fóssiu molt estrictes, d'acord? Sí? Vale, per exemple. Ui, nens i nenes, esteu en forma, no? Perquè jo ja m'he cansat, Molt bé. Doncs ara aneu investigant, per casa us heu de moure, bellugar, on sigui, a la cuina, al lavabo, al menjador, a l'habitació, al balcó, on sigui, i aneu investigant amb aquesta característica vostra, i la multipliqueu per 3. Sí, a veure què surt. Vale? Sí, heu de posar molta energia, Sí. I si voleu, doncs podeu canviar, sí? Podeu canviar aquesta característica i dir, doncs ara vull ser d'aquesta manera o d'altra i vaig a practicar, a veure com em sento. Sí? Doncs vinga, tothom a practicar aquest primer exercici. Multiplica't per 3. Ens veiem en el pròxim vídeo. Adéu!